Doncs resulta que jo de petit ja dibuixava, pintava amb la meva mare. Recordo perfectament que anàvem a jugar a pilota els diumenges a la tarda a les afores de Terrassa, voltant de Matadepera, i donaven 4 xuts a la pilota al meu pare i al meu germà, però jo m'anava de seguida amb la meva mare, que estava amb el cavallet i estava pintant, no? Ens vam decidir venir a viure aquí a l'Empordà, a costat del mar. Em vaig treure el títol de patró de pesca expressament per poder comprar una embarcació de llista tercera amb els papers legalment i pagar seguretat social de la Marina i anar a pescar i poder vendre un peix i menjar-me jo una llagosta del Cap de Creus. O sigui, vaig ser pescador professional durant uns anys, ara no, perquè no podia fer les dues activitats com les faig, i llavors vaig deixar la pesca. L'1 de setembre de l'any 2004 em vaig embarcar 2 nits en una taranyina, que és un art de pesca diferent al que jo feia. La taranyina és amb llum a la pesca de la sardina i l'anxova, i vaig escriure el meu diari de bord, i aquella experiència amb aquells pescadors que feien una pesca diferent a la meva em va portar a fer aquestes instal·lacions de caixes de sardines amb pots d'anxoves en homenatge al nostre peix. A l'any 2008, quan jo estava en plena exposició en defensa de la sardina i de l'anxova, del nostre peix, de la Mediterrània, estava l'exposició itinerant a museus, va haver-hi una tempesta a Llançà, a tota la Mediterrània, perquè quan hi ha llevant del Mediterrani, que ens arriba el vent molt fort, que gira l'estret, i al nord d'Àfrica ens arriba aquí grans onades de llevant, va entrar una de les tempestes al port de Llançà i va destruir la llotja, la cofreria de pescadors. Llavors el govern de la Generalitat, perquè això depèn de ports, van decidir construir una mole de ciment, un dic de contenció, per trencar les onades i protegir el port de Llançà. Avui en dia tenim aquesta barrera, que és una defensa que es va construir, es va acabar l'any 2012, i llavors, com que rebia moltes crítiques per part de grups i de moltíssimes persones que pugen aquí al Castellà i que veien una mole de ciment horrible al mig del mar, i llavors la Generalitat va decidir fer una intervenció artística. I hi havia 10 projectes i van acceptar el meu per pintar-hi un banc de peix, i llavors vaig pintar aquest mural de 3.000 i pico de metres que està considerat la pintura mural més gran del món que ha pintat un artista tot sol, i està, i ara per tots aquests motius ha passat a ser un factor positiu, perquè venen televisions d'altres països fins i tot, i escoles, perquè jo els expliqui el visatge que hi ha al darrere en defensa del nostre peix amb un mur que representa que és horrible perquè és de ciment, no?